COPE Catalunya i Andorra. Estàs informat. Què tal? Com estàs? Soc el Ricard Álvarez, segueixo parlant des de Catalunya i és un plaer que m'acompanyis aquests propers minuts del migdia COPE a Catalunya i Andorra. Mira, d'una banda, posarem la lupa sobre una denúncia molt seriosa que afecta directament el funcionament de la nostra administració. El sindicat CESIF alerta del que consideren un intent de desmantellament del sector judicial català. Analitzarem quines són les mancances estructurals de personal i de recursos que, segons el col·lectiu, estan posant en perill el dret a una justícia àgil i eficaç a casa nostra. Migdia. COPE Catalunya i Andorra. Estàs informat. El CESIF ha alertat de manera enèrgica sobre el que considera un desmantellament de la justícia a Catalunya a causa del cessament massiu del personal interí amb més experiència. Una mesura que, segons el sindicat, vulnera la llei 20/2021 i posa en risc el funcionament dels jutjats. Parlem amb l'Eduard Presa. Ell és coordinador autonòmic del sindicat CESIF del sector de la justícia a Catalunya. Eduard, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Escolta, quina és la teva valoració de la decisió del Departament de Justícia de cessar justament el personal interí amb més experiència? Bé, doncs nosaltres creiem que aquesta mesura que pretén dur a terme l'administració és una mesura que, a més de contravenir la normativa vigent, ja hem de tenir en compte que hi ha una normativa específica pel nomenament i cessament del personal interí, que és l'ordre 141/2017, que estableix uns criteris de cessament. Aquesta ordre, el que diu és que s'han de cessar el personal més modern en compte del més antic. No obstant això, el que fa el departament és intentar fer un cessament massiu sense una causa justificada, que és que prengui possessió un funcionari de carrera. Aleshores, nosaltres el que creiem que això podria suposar és una pèrdua del capital humà que està als jutjats de tota Catalunya i podria suposar un endarreriment massiu de tots els procediments que s'estan duent a terme, un cessament aproximadament d'unes 1.000 i pico persones i, a més, amb una negativa de tornar a treballar, perquè el que el departament també pretén és que si hi ha un cessament massiu, aquesta gent que s'ha cessat no torni a treballar fins passats 6 mesos. Creus que el dia a dia del funcionament dels jutjats a Catalunya ho notarà, aquesta mesura? I tant. Hem de tenir en compte també que venim d'una modificació de la nova oficina judicial. Aquesta es va fer de manera paulatina, però durant l'any 2026 els majors jutjats on han fet aquesta modificació és l'1 de gener del 2026, que ha suposat un endarreriment i una reestructuració de tota l'oficina, que això ho pateix el ciutadà amb aquesta modificació que ha fet que hi hagi noves estructures i tot canvi suposa una certa ralentització del procediment. Amb això suposa el cesse massiu de tota aquesta gent, el que suposarà és que hi haurà molts procediments que es deixaran de tramitar, arribarà personal nou sense experiència, que és lògic, haurà de tenir un temps d'adaptació, d'aprendre com funciona tot el sistema, i això indubtablement perjudicarà el servei públic que s'està prestant des de l'administració de justícia. O sigui, la ciutadania, el que percebrem és que a hores d'ara ja hi ha llistes d'espera grans, o sigui, el que percebem és lentitud, doncs encara en tindrem més. Molta més. Per posar un exemple, a l'àmbit contenciós administratiu, una demanda que es presenta a data d'avui s'està assenyalant al judici al 2029. Caram. Si això sumem, perquè tenim el personal que tenim a l'administració de justícia hi ha un tant per cent molt elevat de temporalitat, si això es suma que el personal amb més experiència se'l fa fora, sense causa objectiva de cessament, i que a més no podrà tornar a treballar durant 6 mesos en el mateix centre de destí, indubtablement suposarà un endarreriment de tots els procediments.
Déu-n'hi-do. Escolta, explica'm la interpretació de la llei 20/2021 per part del Departament i si contradiu la disposició transitòria que estàs esmentant. La llei 2021 es dicta, és una llei que és per a la reducció de la temporalitat. Aquesta llei modifica l'article 10 del TREBE, de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. I el que diu és que les vacants que hi hagin una plaça vacant no es podrà mantenir per personal interí durant més de 3 anys. I la pròpia llei, la disposició transitòria segona, el que diu és que aquesta llei només és aplicable a personal nomenat amb posterioritat a l'entrada en vigor d'aquesta llei. Aleshores, si a l'administració tenim 2 tipus de personal interí, el que està nomenat abans de la llei 2021 i el que està nomenat posterior. Si l'anterior, que és el que té experiència, se'l fa fora, doncs tenim una situació que contravé la normativa i, a més, sense un cessament sense causa objectiva. La que diu l'administració, nosaltres ens hem fet a mesa de negociació a l'administració, els hem comentat aquesta situació i el que ens diu l'administració és que, que ells entenen que és una imposició normativa i que es compleix amb la normativa de la llei. No obstant això, nosaltres entenem que, precisament amb aquesta disposició transitòria, no fan una aplicació de la llei, sinó que és contra l'EGEM. Ja. Aquí l'administració, perdona que t'interrompi, aquí l'administració el que pretén... tot això ve per la directiva europea 1999/70, que és que intenta evitar l'abús en la temporalitat. I l'administració el que pretén ara és aquest abús que ha comès durant molts anys, des de l'any 99, aquest abús que ha comès durant molts anys, ara el que pretén és fer responsable al treballador, quan és la pròpia administració qui ha provocat aquesta situació. Quines accions legals esteu emprenent des del CSIF per defensar els drets dels treballadors afectats? Nosaltres hem posat a disposició de tots els treballadors afectats i afiliats la nostra assessoria jurídica. Nosaltres farem recursos de tota aquesta actuació administrativa que es dugui a terme per part de l'administració en quant a cessaments que considerem que són contraris a la normativa. Estem valorant també la possibilitat de fer manifestacions o alguna actuació davant del personal davant de l'administració i, òbviament, també estem donant suport a tot el personal afectat i intentant arribar a algun tipus d'entesa amb l'administració perquè deixi sense efecte aquesta voluntat que vol fer. Clar, i quins passos haurien de seguir les autoritats per garantir la continuïtat i transparència del servei de justícia? Doncs el que hauria de fer és complir amb la normativa vigent. És a dir, si hi ha una causa objectiva de cessament, és a dir, que un funcionari, un personal interí que està en una plaça vacant, si un funcionari de carrera, per als processos selectius ordinaris, que són concursos de trasllat o processos selectius, es convoca aquella plaça i un funcionari de carrera que obté plaça demana aquesta plaça que està ocupada per interí, aleshores aquesta causa és una causa objectiva de cessament. Si no, contravé totes les normatives que hi ha en relació al personal interí, tant l'ordre 141/2007 com la llei /21, com la llei orgànica del Poder Judicial. Un funcionari interí té els mateixos drets i obligacions que un funcionari de carrera, excepte el pertany a aquella plaça concreta. Tota la resta és el mateix. Eduard, ets optimista al futur a curt i mig termini? És a dir, creus que es pot recapacitar i reconduir la situació? Sí, jo sempre penso que l'administració, mentre que no faci l'acte administratiu concret de fer aquest cessament, sempre hi ha una via de veure que les coses no s'estan fent bé. No només som nosaltres els sindicats que estem en contra d'aquesta decisió, sinó que són tots els sindicats de l'administració de justícia i som tots els que estem dient que no es pot fer un cessament massiu quan no hi ha causa per fer aquest cessament massiu. Nosaltres entenem i som positius en el sentit que esperem que l'administració reculli corda i faci les coses com s'han de fer amb aplicació de la normativa. No és res més que això, que és aplicar la normativa vigent.
Doncs greu conflicte entre el Departament de Justícia i el CSIF, ressaltant la necessitat d'una interpretació legal coherent i d'una gestió transparent que protegeixi tant els drets dels treballadors com la qualitat del servei judicial per la ciutadania. Eduard Presa, escolta, gràcies per explicar-ho tan clar. Ets coordinador autonòmic del sindicat CSIF del sector de la justícia a Catalunya i vaja, esperem les vostres notícies i que siguin positives. Moltes gràcies a vostès per donar-nos veu en aquesta situació i també, sobretot, per defensar el que és el personal treballador de l'Administració de Justícia i el servei públic que tots els funcionaris de l'Administració de Justícia estem desenvolupant en aquesta administració.